Bona tarda a tothom, benvinguts a aquest acte. Gràcies per provar aquest nou format d'actes que, malauradament, la força de la situació ens hi empeny i esperem que sigui del vostre interès. L'objectiu d'aquest acte són dos. Estem en una campanya electoral en la qual estem debatent moltíssim sobre pactes i sobre qüestions supèrflues, però nosaltres el que volem és fer propostes que ajudin a la vida de la gent. I en aquest acte el que pretenem fer és donar idees i solucions, propostes, vinculades a dues de les grans banderes que sempre enarbolem des d'Esquerra Republicana. La bandera verda, la del canvi climàtic, la del fer front al canvi climàtic, i també la bandera social. Hi ha aquella famosa frase de Kennedy que va dir en el seu discurs inaugural que deia: no et preguntis què pot fer el teu país per tu, pregunta't què pots fer tu pel seu país. Crec que en el que ens ha tocat viure aquests dies, aquests mesos, malauradament, en aquesta pandèmia, hem vist i hem pogut comprovar la importància d'aquest fet, de com som responsables tots i totes per fer front a situacions i reptes molt complexos. I el que volem fer és traslladar aquesta lliçó a la nostra faceta de consumidors. I això és el que ens explicarà avui el Marc Riera. Com podem canviar les coses amb un simple acte, amb el nostre tipus de consum, fent l'elecció d'allò que consumirem. I el Marc ens podrà explicar tot això perquè té un ampli coneixement pel que fa a les cooperatives. Ell va ser el gerent impulsor d'una empresa cooperativa agrària de producte ecològic, Camperol, de fa uns anys, i per tant va ser qui va configurar una empresa cooperativa. I també va tenir durant 5 anys l'experiència de treballar a la Federació de Cooperatives Agràries. Ell és enginyer agrònom, sempre ha treballat en l'àmbit rural, de l'agricultura, i també vinculat, sempre ha sigut molt militant, amb coherència i amb implicació pel que fa a canvis de model econòmic i també pel que fa a cultura verda, a cultura de combatre el canvi climàtic. Sense més preàmbuls, donarem la paraula al Marc Riera perquè ens expliqui com, entre tots i totes, podem canviar les coses amb el nostre granet de sorra. Gràcies, Marc. Una última cosa, disculpeu, ara em deien que et recordaven que podeu participar entrant a YouTube amb els vostres usuaris del Gmail, fent preguntes que quan el Marc acabi la seva intervenció explicativa podrà resoldre una per una quan hagueu escrit a les vostres consultes al xat. Moltes gràcies. Gràcies, Bàrbara. Jo, per la meva banda, ja m'hi poso perquè tenim el tema de cooperatiu dona per molt i avui farem un tast, una pinzellada, per veure, sobretot des del punt de vista en tant que consumidors, què podem fer per ajudar a transformar una miqueta aquest món que ens ha tocat viure. M'ajudo d'una presentació que us comparteixo. I que veieu ara aquí. I som-hi, endavant. La primera idea que us vull llançar o compartir és que hi ha una cosa que fem cada dia, que és consumir. I la fem des que ens aixequem fins que anem a dormir, i aquest consum que fem pot ser, tenim l'opció de fer que sigui una opció transformadora, sempre una miqueta. O sigui, com a consumidors tenim poder i ens ho hem de creure. Si jo vaig a comprar a botigues del barri, doncs estic afavorint que hi hagi comerç de proximitat. Si jo utilitzo molt els serveis d'una empresa com Glovo, doncs afavoreixo que hi hagi gent amb contractes precaris de fals autònom que vagi en bicicleta portant coses amunt i avall. Si jo compro productes industrials fets aquí, doncs estic afavorint, estic contribuint a que hi hagi indústria al meu territori. I així, amb tot el que jo vaig consumint durant el meu dia a dia. Per tant, jo, com a consumidor, puc triar i aquesta opció va modelant aquest territori que tenim, tant a nivell de què hi ha al territori, com què s'hi fa, com s'hi fa. Doncs tot això ho puc modelar amb les meves decisions de cada dia. I si jo dimiteixo d'aquestes decisions, hi ha algú altre que tria per mi. És com allò de la política. La política, si no la fas, te la fan. Doncs aquí també.
Si tu no tries, uns altres trien per tu i trien sota el seu criteri. Per tant, aquí reivindiquem que hem de triar nosaltres per posar valors a la nostra tria. Alguns exemples per veure que com a consumidors tenim força i poder. D'exemples n'hi ha molts. Jo us n'he triat uns quants una mica per veure que ens podem empoderar. Aquest, per exemple, és un exemple d'una campanya contra l'oli de palma, que és un ingredient que fa servir la indústria alimentària. És un oli vegetal de poc cost, que és molt estable i que els hi va molt bé com a ingredient. Què passa? Es produeix en zones tropicals, com per exemple Indonèsia, i en zones d'hàbitat d'animals com per exemple els orangutans. I la destrucció vinculada als conreus d'oli de palma és molt gran. Aquí Greenpeace va començar una campanya i des d'altres associacions també es va fer. La resposta va ser que ja hi ha molts productes que tenen aquest segell on s'esmenten que són lliures d'oli de palma. Per tant, campanya i reacció. D'acord? Una altra més recent. Aquesta, per exemple, si us recordeu, aquest mes de desembre, WhatsApp ens demanava que li aprovéssim les condicions de privadesa nova amb les quals volien compartir informació cap a les seves empreses, sobretot cap a Facebook, sobretot per orientar la seva publicitat cap a nosaltres. I malgrat que a nivell europeu aquestes condicions eren diferents que a la resta del món, perquè aquí a Europa tenim més protecció en el sistema de les dades personals, etc., molta gent no ho va acceptar, molta gent es va donar de baixa, va passar a utilitzar altres plataformes com Telegram o Signal, i WhatsApp, que és poruga, de moment ha renunciat en això, i almenys fins al mes de maig, que és la notícia que teniu aquí sota, fins al mes de maig s'espera per implantar, a veure com reaccionen a això. És a dir, altra vegada una cosa que proposava l'empresa, la gent no li ha agradat, hi ha hagut reacció. Aquesta és més antiga. És de l'època del govern de l'Aznar, que els qui no ho hagueu patit, tot això que teniu. En aquella època, un grup lleter estatal important i bastant ranci, com és Pasqual, de cop i volta va deixar de comprar llet a ramaders catalans. Això deixava ramaders tirats perquè no tenien alternativa de cop per on col·locar la seva llet, i es va començar una campanya que va provocar descensos importants de consum aquí a Catalunya dels productes Pasqual. L'empresa va haver de canviar la seva estratègia de negoci i anunciar que faria una planta nova de recollida i transformació de llet aquí a Catalunya, d'acord? I aquesta planta ja la van acabar fent a Gurb, si aneu per la C-17 es veu allà, com d'un boicot a una decisió d'una empresa, realment va fer efecte el boicot als productes de Pasqual. El que passa que no sempre ho fem enfadats, això. Aquestes tendències de consum, cap a positiu o cap a valors o així, no sempre venen associades a campanyes o a coses, a fenòmens que es donen de cop i motiven una reacció en un moment, sinó, per exemple, són coses continuades en el temps. Per exemple, aquí aquest gràfic de barres vermell que veieu aquí a l'esquerra, és un gràfic que representa les vendes de productes de comerç just a l'estat espanyol. I es veu com des del 2014 al 2018 s'ha més que doblat aquestes vendes. Encara són molt poca cosa, però s'han doblat. Per tant, és una tendència que respon a que cada vegada hi ha més productes de comerç just, cada vegada són més fàcils de trobar, però la gent hi responem i en comprem. Per tant, és una tendència a l'alça. O, per exemple, aquesta notícia d'aquí de La Vanguardia teniu aquí a la dreta, marcada en blau, veieu que el iogurt de la Fageda és el primer iogurt de marca que es consumeix a Catalunya. Ostres, això respon a que la Fageda ho fa bé, que ho treballen molt bé el tema de distribució, però que és un iogurt molt bo i que té molts valors i que els consumidors ho apreciem. Sobretot això, si els consumidors no ho compréssim, tot això no aniria bé, no seria possible. O un altre exemple, si mirem les dades de consum de producte ecològic, veiem com el 2020 ja hi ha més d'un 34% o un 34% de persones que el consumim almenys de forma setmanal, productes ecològics, quan el 2008 això era un 19%. O veieu aquí a la part dreta com la gent el 2020 ja hem aconseguit que ja hi hagi més gent que en consumeix un cop al mes que no gent que en consumeix mai. Això és una tendència de consum
que té el seu impacte en el territori. O sigui, que cada vegada hi hagi més gent que consumim productes ecològics fa que, per exemple, hi ha actualment aquí a Catalunya la meitat de la vinya que tenim ja sigui ecològica, ja sigui de producció ecològica. I això és molt bèstia, és un canvi molt bèstia en pocs anys. I està motivat perquè els consumidors ho anem demanant cada vegada més, ho anem apreciant cada vegada més. I, per tant, empenyem aquesta transformació de model productiu. Per tant, com a consumidors, conclusió d'aquesta primera idea, tenim poder i ens ho hem de creure. Ara, com deia aquell, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Per tant, això també n'hem de ser conscients. Segona idea. Estem en una economia de mercat i és així, és la dansa que ens toca jugar. No hi ha masses alternatives, no hi veiem masses alternatives factibles, diríem, en el que hi ha. I el mercat vol fer diners, és la primera premissa que té. Moltes vegades també les empreses volen fer diners amb valors i acompanyen aquest voler fer diners amb criteris socials, criteris ambientals, però a vegades no ho fan. A vegades hi ha qui això ho té molt present, hi ha qui ho té menys present i hi ha qui no se'n recorda gens. Per exemple, els fons d'inversió, per exemple, que són grans grups que inverteixen, aquests, en general el que volen és rèdit i beneficis a final d'any i rendir comptes en els seus accionistes. No els hi parlis ni de temes socials ni de temes ambientals, això ho valoren molt poc, a no ser que afecti el seu compte de resultats. Per tant, nosaltres aquí, en aquest context, el que hem de fer és, com a consumidors, ajudar i apretar perquè posin el màxim de valors possibles. És a dir, fer que acompanyar que aquest objectiu que el sistema premia, que és el fer diners, sigui el màxim de vegades condicionat a posar-hi valors. El mercat vol fer diners i nosaltres hem de ser proactius perquè hi posi valors. El mercat per si sol no sol arreglar-ho pas tot. Tercera idea important. Tenim un model d'empresa, que són les empreses cooperatives, que tenen valors en elles mateixes, és a dir, els tenen a dins del seu ADN, per la seva pròpia definició, que ara repassarem. Si la definició us l'he posada aquí, són aquestes 3 ratlles i té un munt de paraules importants que us he intentat marcar en negret. La llegeixo un moment. Diu cooperativa o empresa cooperativa. És una associació autònoma de persones que s'han agrupat voluntàriament per satisfer les seves necessitats i aspiracions econòmiques, socials i culturals comuns mitjançant una empresa de propietat conjunta i gestió democràtica. Hi ha un munt de coses en aquesta definició, un munt d'idees, un munt de valors. Després el repassem amb els principis aquests que hi ha aquí baix. Però jo, si us hagués de destacar 2 coses d'aquesta definició, destacaria el següent. Persones, o sigui que estem parlant de que les cooperatives al centre hi ha les persones, no el capital, com en les empreses, diríem, que no són cooperatives, sinó aquí al centre són les persones. I la segona cosa, que es creen per satisfer les seves necessitats. No per fer diners, sinó per satisfer necessitats. Això és una diferència brutal. O sigui, aquí es passa del fer diners com a finalitat al fer diners com a instrument per satisfer necessitats i per transformar també la societat i l'entorn i la comunitat on està implantada l'empresa. Brutal, aquesta diferència. Aquí repassem totes les cooperatives han de basar la seva activitat en els 7 principis de l'Aliança Cooperativa Internacional, que són aquests principis que repassem en un moment. Primer principi, són entitats de participació voluntària i oberta. Ningú ens ha d'obligar a ser d'una cooperativa i podem entrar-hi si complim els requisits d'admissió i tot això. Per tant, han de ser obertes i no discriminatòries i voluntàries. Segon principi, han de ser de gestió democràtica, indispensable, és a dir, una persona un vot i les cooperatives tenen aquesta estructura normalment d'assemblea. Aquesta assemblea escull un grup de persones encarregades de la gestió de l'empresa, que és el Consell Rector, i normalment també hi ha una persona que ostenta la presidència i aquest càrrec de representació, d'acord? Però totes les decisions s'han de basar en la democràcia, d'acord? Han de ser de base democràtica. Tercer principi, els socis han de participar de la cooperativa aportant capital i de l'activitat cooperativitzada, de l'activitat econòmica de la cooperativa, d'acord?
Quart principi, són entitats autònomes i independents, encara que formin part d'altres estructures o d'altres grups empresarials. Elles han de prendre les seves pròpies decisions. Cinquè principi, educació, formació i innovació. Les cooperatives han de formar els seus treballadors i els seus socis per millorar la tasca i el funcionament de la cooperativa. I, a més, han d'informar i promoure el model cooperatiu a la comunitat on estan. D'acord? I han de dedicar forçosament recursos. Quan els hi sobren recursos, se'ls obliga a destinar una part d'aquests recursos excedents, del que serien en altres casos el benefici, doncs una part se'ls obliga a dotar un fons d'educació, formació i promoció cooperatiu. Un sisè principi, el de cooperació entre cooperatives. Les cooperatives han de cooperar o han de promoure aliances amb altres cooperatives i altres xarxes de cooperatives per promoure el model cooperatiu en tant que transformador de la societat. I setè principi, les cooperatives s'han d'interessar o han d'estar vinculades a la comunitat. És lògic, les cooperatives són empreses de la gent. La gent està en un lloc, doncs, per tant, no es pot deslligar la cooperativa de l'interès de la gent i de l'interès d'aquest lloc. Les cooperatives han de vetllar pel desenvolupament sostenible del territori on estan. Per tant, aquí no hi sol cabre ni deslocalitzacions ni coses d'aquestes. Han de cuidar el seu entorn, d'acord? Una altra paraula important del tema empresa cooperativa és que són empresa i estan al mercat. Estar al mercat també té una part bona, que és, si jo estic al mercat, estic obligat a competir, estic obligat a innovar, a millorar, a donar servei d'una manera eficaç i eficient. Si no, no estaré resolent les necessitats dels meus associats i no estaré satisfent, o sigui, fent allò per lo qual em van crear. Per tant, deixaré de ser útil i, per tant, no tindrà sentit que existeixi. O sigui, les cooperatives són unes empreses amb valors i que estan al mercat. I una mica, perquè us feu una mica d'idea de la dimensió de l'economia cooperativa aquí a Catalunya, doncs veieu aquesta infografia que la té la Confederació de Cooperatives de Catalunya, el COPCAT, en el qual veieu que hi ha més de 46.772 llocs de treball vinculats a cooperatives i si mireu a baix, aquí baix a la dreta, 2,2 milions de persones sòcies de cooperatives. La diferència és perquè hi ha molts socis que som socis de consum, no pas treballadors directament de la cooperativa. D'acord? I veieu aquí al mig aquest dònut que explica una mica els sectors d'activitat. I veieu que hi ha molts sectors d'activitat. Doncs des d'ensenyament o activitats sanitàries i socials, comerç, hostaleria, indústria, agricultura, construcció, serveis financers, transport, activitats professionals, és a dir, hi ha molts sectors. Més o menys per cada sector de l'economia hi ha també cooperatives, d'acord? Per tant, hi ha molts serveis diferents i productes que podem trobar cooperatius. Una altra dada xula d'aquesta infografia, si mireu a dalt, aquest 77% de contractació indefinida. Això en el mercat laboral, malauradament, no és així. En el mercat global de Catalunya no hi ha un 77% de contractes indefinits. La precarietat és molt més gran. En les cooperatives no és així. I això respon una mica als seus valors i a la seva filosofia. Perquè us feu una idea, abans d'entrar en aquesta diapo, una cosa important també és que no us quedeu amb la idea que les cooperatives són empreses que han de ser forçosament petites o no, o sigui, poden tenir dimensió gran. Penseu, per exemple, a l'estat espanyol, la més grossa és el grup Eroski, que té més de 30.000 treballadors i que factura més de 5.500 milions d'euros a l'any, d'acord? És una molt gran empresa. Que si ho compares amb les grans empreses del conjunt d'empreses total, no seria de les molt grans, al contrari, seria normaleta, però és una empresa gran. Aquí, en aquesta diapositiva o en aquesta imatge, també quedeu-vos amb la idea que a Europa hi ha més de 4,2 milions de persones que treballen en cooperatives. Per tant, és un model ja amb molta implantació. I veieu també una mica, està implantat arreu del món. I veieu aquí com aquesta implantació depèn aquí està per estats, i ho veieu els més foscos, la implantació és major i arriba gairebé a ser un 10% del mercat de treball vinculat a cooperatives, i els més clars podríem dir
cap al zero o poc. Que en un lloc estigui més o menys implantat depèn una mica de la història de cada lloc. Per exemple, doncs, a Itàlia està molt vinculat a això en els moviments vinculats a l'Església, al moviment cooperatiu. I, en canvi, doncs, per exemple, a Europa, doncs, els llocs on hi ha més implantació del model és a França o als països, a Holanda. I aquí, per exemple, destaquen també, com veieu, els països de l'est, que quan van fer el canvi de comunisme a capitalisme se les van carregar totes. I ara la feina la tenen és a promoure-la de nou. Idea que us heu de quedar, doncs, que no descobrim res de nou, que aquest model està molt extès i que, malgrat no ser majoritari, doncs, existeix i que hi ha empreses petites, mitjanes i grans, d'acord? I que estan al mercat i que tenen valors. A partir d'aquí, ara el que us volia començar a explicar ja és alguns exemples de productes i serveis d'aquests molts que ofereixen les cooperatives, d'acord? En els quals doncs, jo us proposo que feu algun pinito com a consumidors i que feu la prova i us voldria animar. Dir-vos abans d'entrar en exemples concrets que com a consumidor de productes i serveis cooperatius pots tenir dos tipus d'experiència. La primera és quan tu coneixes un producte o un servei d'una empresa cooperativa i no et demanen que per fer-ho siguis soci de la cooperativa, d'acord? Aquí, per exemple, seria el cas de si compro un oli de cooperativa, un producte alimentari, o de si, per exemple, soc una empresa i contracto una cooperativa que fa serveis de comunicació per fer-me un pla de màrqueting o un pla de comunicació. Doncs en aquest cas no em demanaran que em faci soci de la cooperativa. Jo consumiré aquest producte o servei i la meva satisfacció serà que ho faran bé i que tot anirà bé i que si tot va bé, i que sabré que he donat recolzament a una empresa que té aquells valors que dèiem abans, d'acord? Però l'experiència premium ja és quan alguna cooperativa de consum o d'alguna altra mena, tipus serveis bancaris o altres, doncs ja per consumir et demanen ja que t'incorporis a la cooperativa en qualitat de soci o sòcia. En aquest cas, l'experiència esdevé premium. Per què? Perquè ja entres a formar part de la cooperativa, formes part de la seva massa social i, per tant, ja pots contribuir a aprendre a participar, a prendre decisions, a triar el Consell Rector, els que manen. És a dir, ja has fet el pas d'usuari a soci. Jo, per exemple, estic en una entitat esportiva d'aquí a Viladecans, a la Junta, i un dels reptes que tenim és fer passar les famílies de ser només usuàries a que se sentin socis, a implicar-les en l'entitat. Quan una persona fa el pas aquest de ser només consumidor a ser soci de l'entitat, doncs fa un pas d'implicació fins on ell vulgui, jo en pugui, no fa falta a partir d'aquí començar a perdre hores, sinó cadascú fins allà on vol, però ja pot participar de l'entitat i sentir-se-la molt seva, d'acord? Anem ja a comentar alguns exemples concrets. El primer, i això per defecte professional, per dir-ho així, que us volia explicar, és els productes cooperatius agroalimentaris. Aquí la primera idea que us volia transmetre és el valor del consum de productes agraris de proximitat. Que això tant val per productes cooperatius com per no cooperatius. I aquí dir-vos que ens interessa com a país que tinguem a consumir productes agraris de proximitat perquè necessitem donar suport a aquesta indústria, a aquesta producció com a sector econòmic del país, perquè actualment ja hi ha poc més de l'1% de la població activa que es dedica a l'agricultura i això ja és menys que molts països que nosaltres suposem avançats, menys que els Estats Units, és menys que a Itàlia, és menys que a Luxemburg. O sigui, necessitem gent activa, no podem perdre'n més, perquè veieu, per exemple, aquí aquesta imatge, això, per exemple, és una imatge aèria de l'incendi de la Ribera d'Ebre de l'any 2019. És un incendi que va acabar sent unes 5.000 i escaig d'hectàrees, però que podia haver sigut molt més gran. Els bombers inicialment ho van perimetrar amb un perímetre possible de més de 20.000 hectàrees i bona part del fet que aquest incendi quedés amb més petit va ser perquè hi havia mosaic barrejat amb el bosc de camps agrícoles, en aquest cas, en aquella zona, d'oliveres, sobretot, i també
d'ametller i d'alguna altra fruita de secà. Bàsicament, doncs, si veieu aquí la imatge, doncs es veu clarament com al voltant on hi havia bosc s'ha cremat tot i on hi havia conreus doncs no s'ha cremat. Doncs necessitem apostar per la gent que viu aquí. I apostar-hi vol dir, entre altres coses, podem, a banda de respectar-los, ajudar-los a entendre'ls més, doncs consumir els seus productes. Si jo consumeixo productes agraris de proximitat, estic apostant perquè hi hagi gent que cuidi aquestes oliveres i em mantingui aquest territori viu. Necessitem espais agraris amb pagesos i pageses. I això val també pel nostre parc agrari. Aquí veieu dues imatges. A dalt hi ha un camp abandonat i, afortunadament, un tractor que l'està arreglant. Però els camps abandonats, quan apareixen aquí al parc agrari, doncs, quan hi ha un camp abandonat, a darrere ja hi ve algú que hi aboca, algun residu, ja hi ve algú que fa un ús indegut d'aquest espai i comença a degenerar. Ens convé que això no passi, ens convé que els camps siguin com el de baix, és a dir, siguin cuidats, i per fer-ho hem d'apostar pels productes agraris de proximitat. Un altre motiu per apostar pels productes agraris de proximitat. Això és, aquí que us ensenyo, és un estudi que s'ha fet ara recentment sobre l'estat general de la biodiversitat a Catalunya. L'han fet grups de científics vinculats a centres d'investigació, etc., on es parla de l'estat per hàbitats, s'avalua d'uns anys ençà com evoluciona la biodiversitat aquí a Catalunya. Doncs bé, una de les principals conclusions que té aquest estudi us l'he destacat aquí sota, que diu, la veieu aquí sota, a la pantalla aquí sota, diu els canvis en els usos del sòl són la principal causa directa de pèrdua de biodiversitat. El principal canvi d'ús de sòl que tenim a Catalunya en les darreres dècades és la pèrdua de sòl agrari de secà que es torna bosc. I aquest pas de sòl de parcel·les agrícoles de secà cap a bosc és dolent a efectes de biodiversitat. Per què? Perquè és més biodivers un espai que combina bosc i combina camps, i si pots els dos cuidats, doncs millor que no pas un espai de bosc continu i descuidat, que és més sensible i més susceptible de malalties, d'incendis i del glòria, de les ventades, etc. Tot això és menys resilient un espai de bosc continu que en un espai mosaic de camps i boscos, d'acord? Per tant, doncs tot això vol dir que hem d'apostar pels productes agraris de proximitat. I si a més són de cooperativa, doncs molt millor, perquè sumem les dues coses, proximitat i els valors aquells que us deia de l'empresa cooperativa. En el cas de les cooperatives no ens demanaran que ens fem soci, no tindrem aquesta experiència premium, però sí que participarem d'aquest projecte social i empresarial dels pagesos i pageses que s'han agrupat per transformar i elaborar i comercialitzar el seu producte. N'hi ha molts, jo aquí us en poso alguns exemples, n'hi ha molts que els trobareu al súper i us animo a buscar-los, n'hi ha molts que els podeu trobar a les pròpies planes web de les cooperatives i si voleu, una altra idea per trobar-ne un lloc on n'hi ha molts en conjunt és, per exemple, aquí hi ha una pàgina web que es diu agrobotigues.cat, és un projecte de la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya on unes quantes cooperatives s'han ajuntat per oferir en la mateixa pàgina web els seus productes per no haver d'anar pàgina per pàgina i aquí en trobes de diversos i te'ls porten a casa. Canviem d'àmbit i ens n'anem a un altre tipus de cooperatives. Aquesta és una cooperativa de subministrament d'energia. En aquest cas es diu Som Energia. Aquesta és una cooperativa que no només comercialitza llum, diríem, que prové de fonts renovables, sinó que, a més, produeix energia renovable. O sigui, té aquest doble rol d'actor. És comercialitzador d'energia renovable i és productor d'energia renovable. Però és que, a més, va néixer en el seu dia, us imagineu una companyia elèctrica que no vol fer beneficis, sinó que el que vol és transformar el model energètic? Doncs aquesta ho és. Ja som més de 70.000 socis, més de 123.000 punts de consum, o sigui, contractes de consum, i el que els persegueix és canviar el model energètic que tenim. Per passar
d'aquest lloc on hi ha grans centrals de producció, grans sals hidroelèctrics i després grans torres elèctriques i grans línies d'alta tensió que creuen el territori amb impacte, etc., per arribar als punts de consum, per passar a un model de malla distribuïda pel territori on hi hagi més petits punts de producció, més a propers als punts de consum i no calgui aquestes grans infraestructures elèctriques, d'acord? O sigui, un model molt més raonable i que s'assembla molt més al que hi ha en països més avançats, com Alemanya o Dinamarca, en aquests aspectes energètics. Val? Doncs això és Som Energia. Per ser soci de Som Energia, aquí sí, o sigui, per consumir l'energia renovable de Som Energia, aquí sí que t'has de donar d'alta, t'has de fer soci, d'acord? Quan demanen en una cooperativa de fer-se soci, en aquest cas, sempre et demanen els diners que tu aportes són un capital que tu poses que en cas de que deixis de ser soci de la cooperativa perquè tu ho demanes, doncs t'ho retornen, d'acord? O sigui, no són uns diners que tu posis a fons perdut, sinó que és un dipòsit en el qual tu, al marxar, te'l retornaran, d'acord? Un punt fort de Som Energia és que, a més, t'assessora per reduir el teu consum. Després us ensenyaré uns trossets de butlletí del que t'enviem, però és que trimestralment et fan arribar uns butlletins personalitzats on, en base al teu consum, horari, diari, setmanal, en base al teu consum, doncs, d'electrodomèstics d'una tipologia. Et comparen amb habitatges com el teu de la teva zona i amb el teu nombre de persones que hi viu, per saber si estàs gastant més o menys. Doncs et van donant tot de consells per reduir el teu consum. O sigui, cap voluntat de facturar més, al contrari, de ser més eficaços i eficients. A més, el Som Energia estableix uns preus anuals, per tant, tenim preus estables, és a dir, aquest mes de gener, quan el mercat elèctric anava amb preus caríssims i tothom es queixava, doncs la gent que estem a Som Energia tenim un preu estable, no ho hem notat això, com tampoc notarem ara que el preu va molt més baix perquè fa més vent i els molins fan molta més energia. El nostre preu és estable i no està fora de mercat, no és un preu caríssim. No és el més barat del mercat, segur, però no és els més cars. És un preu raonable, normal. I un dels punts forts de Som Energia és la participació. Aquí sí que Som Energia ho aconsegueix a nivell premium. Quan ets soci, doncs, utilitzem molt els mitjans electrònics, per descomptat, poder participar a assemblees i votacions de forma telemàtica, t'informen de la gent del Consell Rector perquè tu puguis saber a qui estàs votant, i hi ha grups locals de gent que es dedica a treballar temes d'energia a nivell local i a proposar i a fer propostes a la cooperativa per resoldre les problemàtiques que es detecten, etc. És a dir, que es fomenta molt la participació a nivell local. En el nostre cas, hi ha un grup del Baix Llobregat. Tot això és obligatori, aquesta participació no. Jo com a usuari em puc quedar participant a les assemblees o ni això, la que vulgui jo. Però si vull em puc implicar tant com jo vulgui, en aquests grups, o sigui, arribar fins a on jo vulgui. Això és una imatge de la factura, en aquest cas de la meva factura, de Som Energia. Això, al final de la factura de la llum, tots heu de tenir un dònut, una gràfica, on diu l'origen de la llum que us han servit. En el nostre cas, si ho veieu, és aquest pastís de l'esquerra posa renovable 100%. La llum que ve de Som Energia és renovable 100%. En el pastís, el mix elèctrico espanyol, que és aquest pastís d'aquí de la dreta, veieu que tenim un tros del pastís que és renovable, un tros del pastís aquí en blau que són cogeneracions, que és això una cosa una mica singular, però tenim tot aquest tros gris, això té mala peça i el taler. Aquí tenim gas natural, que encara seria de lo més net, però que fa gasos d'efecte hivernacle, fa CO2, i per tant, gasos d'efecte hivernacle, i tot això, tot aquest tros d'aquí, aquí hi ha les nuclears, carbó, que encara n'hi ha, fuel i coses d'aquestes, horrorós. O sigui, cap al pastís verd hem d'anar. I després, per exemple, jo aquí us poso 2 trossets de com et fan aquest assessorament amb aquests butlletins. Per exemple, a mi, jo l'any 2019 vaig fer un canvi de tarifa del tram fixe de la tarifa, perquè vaig seguir els seus consells i, per exemple, cada cosa que fan, et fan t'ho expliquem
I tu fas clic aquí i hi ha tot d'informació, tot de consells i tot de maneres de poder saber si en el meu cas m'aplica o no m'aplica una determinada cosa. Doncs jo aquest any em van ajudar a estalviar 40 euros per aquesta cosa respecte a l'any anterior. I per uns altres consells d'estalvi, 9,83 euros que em vaig estalviar, d'acord? Respecte a les factures de l'any anterior. I així em van assessorant i aconsellant de forma continuada. I el que us deia, si un es vol implicar i vol participar i és un fric dels temes energètics, té aquí un espai per córrer que no se l'acaba. Per exemple, Som Energia Baix Llobregat, això és el blog del grup del Baix Llobregat, i aquí té un munt de coses, projectes on implicar-se, idees, temes a tractar i a treballar, etc. I no se l'acaba, d'acord? Això és voluntari, cadascú fins allà on vol i pot. Canvi de sector. Ens n'anem a un altre tipus de cooperativa. Aquesta és una cooperativa de serveis de telefonia i internet. És més recent i més petitona que Som Energia. Aquí hi ha uns quants milers de persones sòcies i de contractes. No arriben aquests 70.000 que teníem a Som Energia. Però aquesta empresa de telefonia es diu Som Connexió, té la seu aquí al Prat. I el seu motiu per existir va ser basar-se en el model cooperatiu per fer telefonia de forma sostenible en temes ambientals, però sobretot també en temes laborals. És a dir, el sector de les noves tecnologies, sobretot en el sector d'internet, però en la gent que està en atenció al públic, etc., no sol ser un sector que estigui molt ben pagat, deien ells. I ells van treballar-s'ho per tenir unes millors condicions laborals als propis socis treballadors de la cooperativa. D'acord? I aquest és el leitmotiv de la seva empresa, és a dir, fer telefonia conscient i transformadora des d'aquest punt de vista. D'acord? Per tant, bones condicions laborals i gestió sostenible de l'empresa, ofereixen preus raonables, és a dir, els preus aquí novament no són els més ultrabarats del mercat, però no són els més cars ni de lluny, estan en línia amb molts altres, bones condicions de servei i l'atenció al públic aquí són persones. Mai truques allò, pulse 1, pulse 2, pulse 3, pulse 4, no, aquí és una persona humana a la primera i t'hi entens. I tens els avantatges de participar com a qualsevol empresa cooperativa de la qual ets soci. Aquí et demanen que facis el pas a ser soci al consumir, deixes aquí també una quantitat petita en dipòsit mentre ets soci i pots participar en les decisions i en les assemblees de la cooperativa, escollir, ser escollit, etc. D'acord? Anem a un altre tipus de cooperatives. En aquest cas, són alguns exemples de cooperatives que ofereixen serveis bancaris. Aquí ja ens n'anem a la banca. Aquests sí que hi ha l'eje del mal, serien aquests. Aquí tenim, també hi ha cooperatives que es dediquen a fer serveis bancaris, d'acord? I hi ha gent que diu, ostres, ojo amb aquestes empreses petites de banca i tal, que potser perds els calés. No, quan hi va haver la crisi bancària no en vau sentir cap d'aquestes. Les que vau sentir eren les grosses, les que van patar. Va patar el sistema financer, va patar per lo gran, no per aquestes, que a més fa molts anys que hi són. Per exemple, jo aquí us he posat 3 exemples. Fiare Banca Ètica. Aquest és un banc cooperatiu, però que, a més, té el Premium, que es dediquen a fer banca ètica. És a dir, que les inversions o els diners només els destinen a projectes socials o ambientals, etc. És a dir, criteris de banca ètica i model cooperatiu, Premium. Caixa d'Enginyers. Caixa d'Enginyers és una cooperativa de serveis bancaris i, en aquest cas, que t'ofereix els mateixos serveis de banca similars als que ofereix empreses bancàries que no són cooperatives. Quina és la diferència? Doncs la voluntat aquesta, aquest voler donar servei en lloc i fer diners per voler donar servei en lloc de fer diners per agrair uns accionistes. D'acord? Aquesta és la diferència. Jo, per exemple, aquesta és la que estic jo estic a Caixa de Guissona, que també és una cooperativa de crèdit. N'hi ha més, jo us he posat aquests 3 exemples. Important aquí és remarcar una altra idea.
les cooperatives de crèdit, els comptes corrents que tu obres en una cooperativa de crèdit, tenen l'aval del Fons de Garantia de Dipòsits del Banc d'Espanya, el mateix aval que si tu poses a la Caixa, al Banc de Sabadell, al BBVA o qualsevol, el mateix aval. És a dir, tan tranquil o tan intranquil he d'estar posant els diners aquí com posant-los en allà, perquè el Banco d'Espanya respon per aquests diners igual que en altres entitats bancàries. Per tant, això teòricament, per aquesta banda, no m'ha de fer patir. Val? I una altra idea important en aquest cas, en el tema de Caixa de Guissona. La Caixa de Guissona és una cooperativa de crèdit que té vincles, forma part del grup Guissona, diríem, però no és una secció de crèdit d'una cooperativa agrària, que aquestes seccions de crèdit d'una cooperativa agrària sí que no tenen l'aval del Banc d'Espanya i per aquí van venir els problemes, els casos com el de l'Aldea o altres. O sigui, Caixa de Guissona és una cooperativa de crèdit i, per tant, té aquest aval del Banc d'Espanya i, per tant, no té els problemes que poden tenir o que van tenir algunes altres seccions de crèdit de cooperatives agràries. Aquí, a Caixa de Guissona, per exemple, doncs, aquí tens allò que us deia de l'experiència d'usuari. Quan hi entres, si tu obres un compte corrent, no et demanen fer-te soci. Fer-te soci t'ho demanen quan fas alguna activitat més amb ells, ja quan demanes algun préstec o així, i té targetes, operativa banca online, operativa app de banca, tot això ho tens. I una cosa genial, cap comissió, mai, cap, per ningú, per definició, de Caixa de Guissona, mai. I després, una altra cosa així molt interessant és tot el clausulat de préstecs o així, està al web. No és com, no sé, vas allà a parlar amb algun director d'oficina i et diu, mira, perquè ets tu, farem aquest percentatge. No. Aquí vas a parlar amb ells, demanes diners i també ho estudien, per descomptat. És una cooperativa de crèdit i també han d'estudiar a qui donen i a qui no. Però les condicions, el tipus d'interès, etc., està allà. És el de la pàgina web. No et diuen, hòstia, perquè ets tu, tal. No. Aquí està tot amb molta més transparència, d'acord? I hi ha gent que li preocupa, hòstia, no tenen caixers, no puc treure diners. Bueno, primera idea, els caixers cada vegada els fem servir menys. Cada vegada anem més pagant amb targeta. Però després també totes aquestes tenen acords amb caixers de la competència perquè puguis anar a treure diners sense comissió. El tema està una mica acotat i limitat. Per exemple, en Caixa Guissona hi ha algunes entitats on pots anar sempre i treure a partir de 60 euros sense comissió, o pots anar a un nombre limitat de vegades a caixers, o de la Caixa, del BBVA, o on sigui, un nombre limitat cada mes a treure diners sense comissió. D'acord? O sigui que tot això està més o menys resolt. Diu, és que no puc anar a l'oficina. Bueno, si t'agrada anar a l'oficina, doncs millor vagis a una oficina propera. Aquests no en tenen. L'oficina més propera és Barcelona. Però operes molt bé amb ells per email i banca online. D'acord? Un altre model de cooperativa aquí és la cooperativa de consum més gran que tenim aquí a Catalunya, que és Abacus, que ja segur que tots la coneixeu, perquè potser sou socis i potser no heu pensat o no en sou prou conscients que sou socis d'Abacus. Aquesta gairebé té 900.000 socis, són moltíssims, i per tant gestionar això és brutal. Implicar tot aquest munt de gent a l'empresa és molt difícil. Però ja ho coneixeu, són una tipologia de botigues on hi ha joguines i llibres i es fan activitats de dinamització cultural i nosaltres aquí a Viladecans no en tenim cap, però clar, és que nosaltres aquí a Viladecans per llibres i joguines aquí nosaltres tenim els Nou Rals, que a més és una cooperativa, és una cooperativa i fan també activitats de dinamització cultural. Per tant, fantàstic. En el cas dels Nou Rals, no és una cooperativa de consum com Abacus on ens demanin fer-nos socis, sinó que és una cooperativa de treball on nosaltres anem a consumir els seus productes sense necessitat de fer-nos-en socis. D'acord? Hi ha més tipus de cooperatives. Com veieu en aquell dònut, hi ha cooperatives per tots els sectors o per totes les coses, diríem. Llavors, si una persona... Hi ha un model de cooperatives que es diuen cooperatives de treball, que són quan s'ajunten unes quantes persones i fan comparteixen el treball, l'activitat cooperativa és el seu treball, que ofereixen com a serveis a tercers. Per exemple, un grup d'arquitectes o un grup o una empresa que ven assegurances. Moltes tipologies de cooperatives de treball. Llavors, per buscar, sobretot, serveis a empreses o serveis professionals
o altre tipus de serveis, doncs una manera és anar aquí a la web de la Federació de Cooperatives de Treball i a través del directori, que aquí hi ha una pestanya que posa sector, doncs tu allà dius de quina activitat vols trobar cooperatives i per comarca i poble o així, i te les busca. Hi ha un directori que va molt bé per poder-ne trobar, d'acord? Això en el cas d'empreses o en el cas de buscar serveis concrets doncs és molt útil. Val? I totes les que trobaré aquí no em demanaran, en aquest cas, de fer-me soci, segurament, sinó que aquí podré comprar els seus productes o serveis sabent que contribueixo al desenvolupament d'una empresa que té tots aquells valors. Hi ha també cooperatives d'ensenyament, que són, aquí a Viladecans, que hi ha el TEIDE, que és cooperativa d'ensenyament, que en aquest cas són en aquest tipus de cooperatives on famílies i professorat formen la massa social de la cooperativa, aporten que intenten transmetre aquest model de cooperació i de cooperatives i del cooperativisme també a l'educació i en els infants. I també hi ha cooperatives d'habitatge. En aquest cas, jo aquí no he tingut experiència com a consumidor, però sí que quan he pogut veure algunes dades i una mica veure com funcionen, doncs sí que veus que el nivell d'implicació que se't demana aquí, tu entres en una cooperativa per participar d'una promoció immobiliària. Per tant, no és com si anessis a una immobiliària a comprar una vivenda i tries i ja està, sinó que aquí t'impliques molt més, des del bon principi del naixement de la promoció, t'has d'implicar molt més, participes molt més, codecideixes i finalment tens el teu habitatge, però el preu final en general sol ser molt més econòmic que els preus finals de mercat que hi ha per la nostra zona. I això, informació d'aquest tipus de cooperatives, ho trobareu a la web de la Federació de Cooperatives d'Habitatge de Catalunya, que trobareu aquí baix. Us he posat aquí, aquesta part d'aquí a la dreta, seria aquesta web d'aquí. I us he posat també com a exemple que hi ha també projectes singulars vinculats a habitatge que apareixen pel territori, com aquest de Vidàlia, que és un projecte cooperatiu, en aquest cas de recuperació d'una cooperativa de recuperació, de la colònia Vidal de Puig-reig per fer-ne habitatges i per fer una cooperativa de consum, és a dir, per donar respostes a les necessitats d'un grup de gent que ha volgut trobar habitatge i altres serveis en aquesta colònia. I tots aquells valors de participació i de projecte compartit, democràtic, formaran part inherent d'aquest projecte de Vidàlia. I com aquest de Vidàlia, n'hi ha d'altres, d'acord? També hi ha cooperatives de serveis com Suara, hi ha també cooperatives de sanitat com, per exemple, Esties Hospital de Barcelona, que és la segona cooperativa de consum més gran que hi ha a Catalunya, que és per fer servei, que ofereix serveis de sanitat, d'acord? O sigui, n'hi ha moltes i moltíssimes, o sigui, aquí no ens ho acabaríem. Llavors, jo ara m'agradaria fer només un repàs del que així ja porto una estoneta aquí xerrant, doncs us faig una mica repàs de conclusions. Primera idea del que hem dit avui, per repassar. Com a consumidors tenim poder i podem fer del nostre consum una eina de transformació cap a un món millor. Sona hippie, sona unicorn, molt xipiritiflàutic, però és que és veritat. Cada dia podem posar el nostre granet de sorra per canviar el món, sense estrès, cadascú al seu ritme, cadascú en el que pugui i en la mesura del que pugui. Però si no triem, un altre tria per nosaltres. I aquest que tria per nosaltres pot tenir valors que compartim o pot interessar-li només la pela o pot tenir uns valors contraris als nostres. Llavors, necessitem implicar-nos per transformar. I una manera és a través del consum. La segona idea, si us en recordeu, parlant del mercat, d'aquest mercat que vol fer diners, que posa com a primera idea fer diners, molt sovint ho acompanya de valors ambientals, socials, però altres vegades això se'n recorda poc. Doncs hem de fer que se'n recordi, i com més millor, i ser consumidors actius, i ser, això, passar a tenir aquest rol proactiu perquè fer que el mercat incorpori valors, d'acord? Tercera idea de conclusió. Tenim les cooperatives, que són empreses amb valors molt potents i els tenen en el seu ADN.
No cal cap segell de responsabilitat empresarial per a les cooperatives. Elles ho tenen dins del seu ADN. Per tant, posen les persones al centre i això és un model que el podem valorar i al qual podem donar suport a través del nostre consum, amb aquestes dues models d'experiència, consumint productes i serveis o fins i tot, si podem, fent el pas aquest prèmium, a fer-nos socis i implicar-nos de la participació de la cooperativa, tant com puguem. I quarta idea final, que seria, anem a fer el pas de posar com a primer objectiu fer diners, és a dir, fer diners com a finalitat, anem a fer diners com a eina per transformar i millorar el món on estem. Aquesta seria, per mi, la clau de volta. Fer diners com a finalitat versus fer diners com a eina per transformar el món. I això és el que volem. Per tant, per tot això, la conclusió seria que consumir productes cooperatius és consum responsable i, per tant, us animo i us engresco a tothom que en la mesura que pugui faci el pas. Llavors, jo aquí ja deixo de compartir la meva pantalla i ara jo no sé si pel xat s'han anat rebent comentaris, coses així, que miro a veure si puc repescar alguna cosa. El Dani ha preguntat, escolta, una cooperativa pot estar a la borsa? Doncs no és contrari en els seus valors. La borsa és un lloc on es venen i compren accions d'una empresa i per tant, no és contrari. Diguem, les cooperatives són el que seria per una empresa una acció, a la cooperativa seria una persona. El vot per accions seria el vot de les persones i no entra en aquest model, d'acord? Aquí hi ha comentaris de Som Energia, de gent que ja està molt contenta, el Joan que diu que al cau ho són i que estan encantats, la Maria Bonic, que de fet a mi la Maria va ser la que m'ho va donar a conèixer, i jo també li agraeixo que m'ho hagués donat a conèixer el seu dia perquè va ser una molt bona idea i m'ha anat molt bé, i diu que el servei és excel·lent, i em comenta que hi ha Trio 2 i COP25 com a també alternatives de cooperatives. Certament, de finançament, de projectes de finançament cooperatius. Ara, per exemple, aquest COP25, hi ha alguns d'aquests que estan molt orientats a propis projectes cooperatius, diríem. Jo per això no els he pogut tocar tant com des de la vessant consumidors i usuaris. Però sí, Trio 2 o així, o COP25 també són alternatives a efectes de consum de serveis bancaris. La Bàrbara aquí explica que en el cas dels nous rals, convertir-se en cooperativa va permetre salvar el negoci. Aquí, jo sabia que, diríem, és una opció moltes vegades en empreses que estan en dificultats, convertir-se en cooperativa és una oportunitat. És una oportunitat. De fet, s'ha vist que el model cooperatiu també és més resilient en el temps. De cooperatives també en tanquen i també se'n perden, també se'n creen, però és un model amb una mica més d'estabilitat en el temps que altres tipologies d'empresa, perquè la gent, en general, com a idea, al ser soci i tenir més vincle amb l'empresa, té més capacitat d'arremangar-se, d'implicar-se, de buscar solucions i de trobar mesures per poder tirar endavant. El Dani diu, a les cooperatives la presa de decisions són difícils, costoses i lentes. És així? Doncs depèn de cada cooperativa. Certament pot arribar a passar això. Aquí cal fer que això no passi, per dir-ho així, però, per exemple, hi ha un proverbi africà que el fan anar molta gent vinculada a cooperatives que diu: si vols anar ràpid, vés sol. Si vols anar lluny, vés acompanyat. Doncs aquesta seria
seria la idea. És a dir, prendre decisions. Quan tu, en política o no? O sigui, si Esquerra guanyés 66 diputats el 14 de febrer, doncs la decisió de qui serà president serà molt més ràpida que si treu els que traurà perquè necessitarà suports. És així. Quan has de compartir decisions, doncs tot és una mica més lent, ha de ser més concertat. Però pot ser també més sòlid. Obligar-te a prendre decisions compartides també t'obliga moltes vegades a escoltar altres visions, a tenir en compte altres coses, a transaccionar i, per tant, doncs, incorporar a la decisió matisos que pot ser que la facin més forta. Ara, això no ha d'acabar amb inoperància. Hem de fer per manera i tenir eines, entre tots de treballar, de poder prendre decisions de la forma més àgil possible. La Maria diu que no, que en la seva experiència no és aquesta, que el tema de prendre decisions no s'ha vist afectat. La Tere diu que li sembla molt interessant el tema de les cooperatives d'habitatge. Doncs jo crec que si realment el tema interessés, jo crec que podríem fer venir una persona que ens ho expliqués un dia, perquè realment és un tema sorprenent i interessant. I és un model que tenim molt poc desenvolupat aquí. També hi va haver algun fracàs al seu dia, que va fer que això, diríem, costés més d'implantar posteriorment. Però seria molt interessant que alguns hi vingués a explicar. La Bàrbara pregunta si crear cooperatives en el parc agrari podria ser solució per fer front a l'envelliment de la gent que porta els camps, sobretot a Viladecans. Aquest és un tema molt, hipercomplex, diríem, i com a tal, en el sector agrari, per dir-ho així, el sector agrari és on hi sol haver cooperatives molt antigues, i, en general, el procés que està seguint el sector agrari no és de creació de cooperatives, sinó de fusió o de col·laboració, intercooperació entre cooperatives en diferents formes, que moltes d'elles acaben sent de fusió de cooperatives, d'ajuntar-se. Perquè en el sector agrari moltes vegades el que convé és ser més forts a l'hora d'interlocutar davant de qui comercialitzarà el teu producte. Davant d'aquí li hem de comprar adobs, gasoil per funcionar. Doncs aquí sí que necessites ser com més millor per interactuar, per ser un actor una mica més potent que si vas tu sol. Això per una banda, com una idea. Per tant, la creació de cooperatives en el sector agrari més aviat segueix la tendència contrària, que és a fusionar les que ja hi ha. Però, a més, el sector agrari, aquí, diríem, a la zona on estem, en general, les cooperatives agràries s'han creat per dues coses. Transformar els productes, per exemple, tenir equips i màquines que un individualment li costa més de tenir, com per exemple un molí d'oli. Si tu el molí el compres compartit, la màquina d'aixafar olives, la centrífuga, no sé què més, escolta, si el compartim entre tots, és molt més eficaç aquesta compra que si cadascú ha de tenir el seu. Aquesta idea, en general, la transformació de productes és un element tractor de fer del cooperativisme agrari i l'altre la comercialització, que és un altre gran element tractor. Aquí, en el nostre entorn més immediat, com que som tants consumidors a la vora i hi ha tantes vies diferents de comercialització, per què la gent ha anat tant per lliure? Doncs perquè no ha necessitat en general, o les ha necessitat menys que en altres zones, perquè ha tingut moltes més vies alternatives. Per tant, aquí diríem que hi ha cooperatives, i n'hi ha algunes d'actives i grosses, com pot ser el cas de Sant Boi o del Prat, per exemple, i n'hi ha d'altres amb menys activitat, i que aquestes hagin de ser forçosament el mecanisme de relleu generacional, doncs n'hauríem de parlar molt. Seria molt complex. Ara, sí que són, i això sí que claríssim, les cooperatives són elements de dinamització del sector agrari, segur, i que poden contribuir al relleu i a millorar la comercialització i a fer moltes coses. En Jordi Flores pregunta si la crisi sanitària ha afectat per igual les cooperatives i les no cooperatives.
Això jo no tinc pas dades, diríem, per poder dir-te alguna cosa del cert, però sí que, per exemple, l'anterior crisi grossa de l'any 2008 al 2010, el catacrac de la construcció i de retruc de tota l'economia que teníem al darrere, en general, les empreses cooperatives, aquella idea que us deia abans, aguanten una mica, són una mica més resilients, aguanten una miqueta més que no les altres. Per què? Doncs perquè la gent, doncs, escolta, jo si he de fer un esforç per ser un pagès i he de fer un esforç que em liquidin una mica menys de producte per aguantar una mica més, doncs el faré menys mala gana si l'empresa és meva, és la meva cooperativa, que si és un comercial que m'ha de liquidar menys, amb el qual no tinc cap vincle. D'acord? Per tant, podré aguantar una miqueta més com a empresa aquestes males situacions. I això, aquesta idea, que és molt simple, però que doncs, una mica també serveix una mica per tot el moviment cooperatiu. En general, aquest vincle de la gent amb l'empresa fa que pugui aguantar, sigui una mica més forta davant de situacions de crisi. I potser això, i això és dir per dir, potser això també en aquests moments serveix una miqueta. Ara, en sectors on jo conec, doncs pateixen igual el tema de la crisi. Per exemple, afortunadament el sector que estic jo, que és l'agroalimentari, doncs és un sector anticíclic, és més estable, no pateix aquestes coses, no ha patit tant el Covid, però les cooperatives que comercialitzen calçots, doncs, o que el seu target és la restauració, doncs ho estan patint, igual que el pagès que va directament a servir restauració. També ho pateix. La Maria ens fa una recomanació i ens diu que recomana la revista i la web Opcions. Doncs queda recomanació feta, la recollim i la diem des d'aquí. I no sé, què més? Jo ja no veig cap més comentari. O sigui que per part meva res més. Si algú té interès en alguna cosa en concreta o així, doncs molts ja sabeu on em podeu trobar. Si no, a través de la Bàrbara doncs em podeu localitzar i podem plantejar futures xerrades o altres temes d'interès vinculats en el món cooperatiu, que dona molt i molt de sí. D'acord? Per tant, jo ja ho dono per tancat. I us emplaço a propers actes d'Esquerra que puguem fer properament i gràcies a la gent que ens heu anat seguint. Jo he contactat aquí que som una trentena, per tant, escolta, fantàstic. Llàstima de no veure'ns i no poder compartir, però és el que tenim. Per tant, doncs, a reveure, cuidem-nos i el dia 14 doncs, voteu de forma responsable i, si podeu, i us va bé, doncs voteu Esquerra Republicana.